L'objectiu principal del control és retirar de la circulació aquelles persones que han consumit alcohol o drogues i posen en risc la circulació. I sobretot de conscienciar a la resta de la ciutadania de que no hem de conduir si hem consumit alguna d'aquestes substàncies. Els controls que tenim planificat fer són totalment aleatoris per tota Catalunya, per tot el territori i principalment a hores després dels dinars i després dels sopars d'empresa. S'entén que el que va circulant, en aquest cas per la T7, i està conduint, en teoria, doncs, té que estar disposat a qualsevol control d'alcoholèmia. Jo ho tinc molt clar. Si condueixo, no veig. I si veig, doncs no condueixo. És fàcil. Crec que és molt important que hi hagi un control, sobretot de l'alcohol. Diria que facin el dinar a casa, que s'ho passaran millor, o bé que agafin autobusos. Són èpoques de celebració, hem de ser conscients i hem d'assumir que si consumim alcohol, després no podem conduir. L'única seguretat és que risc zero si alcohol és també zero.